Jo ja que parlem de l'habitatge, volia fer una pregunta tècnica de cara a les xifres. A aquest gràfic que hi ha, aquest de la rodoneta, llavors surt que les diferents temàtiques amb les que us heu enfrontat pel que fa a l'habitatge. Llavors veig que un 40% de les temàtiques van lligades amb l'augment de lloguer. I la meva pregunta és un augment de lloguer en el marc del contracte de lloguer? Perquè la llei d'arrendament de finques urbanes només permet pujar el lloguer anyalment en funció de l'IPC, mentre dure la durada del contracte. O bé estem parlant que a aquesta gent se'ls diu molt bé, se us ha acabat el contracte, si voleu continuar, us el pujo 200 o 300 euros. És més aviat aquest segon cas, finals de contracte o finals de pròrrogues. El que passa sobretot. Tot i que hi ha algun espavilat, a més conegut, que cada any els envia 2 o 3 mesos abans, els diu, i a partir de l'1 de gener pagareu tant. Aquest algun dia també el posaré a les meves memòries. Al mig del contracte, al tercer any, al quart any, i tan ample. Sí. Doncs mira, a partir del mes que ve, a partir de l'1 de gener, 150 més, o 70 més, o 60, el que li surt cada any, perquè sí que és molt curiós. Però aquest és un cas molt únic, però en general sempre són en finals de contracte o en finals de pròrrogues. I pel que fa, perquè ens has dit que en el 2018 hi ha hagut 79 queixes. No, 78, això és el 18. El 18. I llavors que en el 19 ja, a aquesta alçada d'any, en tenim 127, no? 127 en total, sí. En total. Llavors, més o menys ja podeu avançar. Quina part aniria lligada també a aquest augment de lloguer posterior a finalitzacions de contracte o a finalitzacions de pròrrogues? Avui ho estàvem mirant que no ho han fet, perquè no han fet el desglòs, però jo diria que n'hi ha una mica menys directament per augments, perquè hi ha molta gent que ja saben que hi ha la llei, tot i que segueix havent-hi masses al meu entendre, i sí que hi ha més per intents de colar pujades indirectament. El que dèiem abans de les calefaccions, de les factures d'altres anys, de coses així.